Les llums de Nadal dels carrers de Joaquín Costa i de l'Hospital són el fruit del treball d'entitats, veïns i empreses del barri a través del projecte Raval Kilòmetre Zero. Aquest treball en xarxa és el que s'ha reconegut als Premis Responcat. És important perquè també ens dona a conèixer i ens dona a conèixer a molta gent i a empreses, a actors diferents que potser no coneixien aquesta iniciativa, que fa anys que existeix, i per tant ens dona la capacitat d'obrir noves línies de col·laboració i de cooperació. Fa 15 anys que diferents entitats treballen per aconseguir que el Raval sigui un territori socialment responsable, és a dir, vetllen per aconseguir un barri millor amb l'esforç de tots. S'assabentin de tot el que fa el Raval, territori socialment responsable, o tot el que fa les entitats socials i que hi participin d'alguna manera, ja sigui contractant a gent que s'ha format amb les entitats del Raval o ja sigui contractant serveis amb aquestes entitats, o també el que poden fer és senzillament comprar dins del Raval. Els promotors d'aquesta iniciativa fan un balanç positiu d'aquests anys de feina, tot i que reconeixen que encara queda molt per fer. Aconseguir un reconeixement públic els encoratja a continuar treballant.